1, 2, 5, 6, 7, in Monterrey. Punta svolta militar. Hook combination dreta. Bàsic dreta, tornem en volta. Rock step creuem. Rock step, 4 talons. 1, 2, 3, 4, dreta, punta escaf, creuem. Punta escaf, bàsics. 1, 2, 3, 4, rock i mitja, repetim. Bàsic. Comencem. Paret del primer restat. Vinga, cuidar-lo. Rocs. I comencem de nou. Monterrey. Volta. Hook combination dreta. Bàsic, volta. Rock i cross. 4 talons. Punta escaf, dreta, esquerra. I els bàsics amb el rock. Mitja. Comencem. Monterrey. Passi, volta. 4 talons. I els bàsics i rocs. Comencem, Monterrey. Bàsic, volta. Aquesta és la paret del segon rista. Vinga, després dels rocs. Comencem de nou, Monterrey. Comencem, Monterrey. Rocs. 4 talons. Punta escaf. I bàsics. Comencem, Monterrey. Vinga, última paret. Puntes. Volta i una slide endavant a la dreta.